El Centre de Formació Forestal Especialitzada de Montesquiu, en marxa des del 2004, s'acaba de reformar i ampliar. El centre respon a la demanda del sector de tenir treballadors titulats en l'àmbit forestal amb una formació pràctica que els donen professionals en actiu. Les titulacions no són oficials al nostre país perquè es basen en el sistema nord-europeu de formació. I llavors el tall pla el farem, diuen una quarta part o una cinquena part del diàmetre. L'Albert s'examina per obtenir la titulació de motoserrista d'arbres petits. Ha fet un curs al Centre de Formació Forestal de Montesquiu. El títol no està homologat a Espanya, ja que no hi ha formació oficial en aquest camp, però sí a la majoria de països europeus. M'he decidit formar sobretot per la seguretat en el treball, per no lesionar-te, i després un altre motiu per rendiments que pots treure del treball, si ho fas correctament i amb les mesures adients. Al Parc de Montesquiu s'ofereixen 6 cursos per a professionals forestals i la formació és sobretot pràctica. És l'únic centre d'aquestes característiques a tot el país i pretén donar resposta al buit d'ensenyament que hi ha al sector. Això neix d'això, de la preocupació de gent com nosaltres que hem treballat sempre al bosc i veiem que és una professió que no està ni dignificada, que tècnicament ningú està preparat, que això és un desgavell. Cada vegada ens demanen més producció i per això ens obliga a tenir més nivell o més tècnica a l'hora d'arribar en aquests graus de productivitat que ens estan exigint contínuament. Els professionals del centre s'han hagut de formar en països del nord d'Europa i han de validar la seva titulació cada 2 anys.